des del darrere, des de la palla de centrals, que ha canviat, no és la titular, perquè ha vist vermella Cantero. I atenció, que és bona la passada cap a Caravaca, sempre picant a l'esquena. La vinga cap a l'interior és Unai, amb l'interior. Gol, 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 gol. Gol del Barça, marca Unai Hernández, que fa el seu hat-trick. Amb una mica de fortuna, però també valen. Li dona la volta al marcador el Barça amb un jugador menys. Nàstic 2, Barça.